Al matí de Catalunya Ràdio. Hem de posar en coneixement dels oients que cada dècima de variació de l'objectiu de dèficit per Catalunya, tant a l'alça com a la baixa, representa uns 200 milions d'euros de més o de menys pels pressupostos. Correcte. Aquest és el significat de que el govern espanyol acabi decidint quin és el nostre sostre de dèficit i és un dels aspectes importants en l'escenari pressupostari que se'ns dibuixa. Estem molt pendents del que determina el govern espanyol sobre aquest punt, però també hem de tenir present que el govern espanyol precisament també ens deu molts diners, per exemple, de les disposicions addicionals terceres dels estatuts des de l'any 2008, que ens deu el que hi ha contingut en altres pressupostos de la Generalitat, com per exemple les inversions en infraestructures, tot plegat un deute acumulat que puja fins als 10.000 milions. Hem de tenir també present que en l'àmbit pressupostari pren molt de valor també la caiguda dels ingressos propis, que en una situació de crisi al nostre país això també ho patirem, i més o menys calculem que pot estar a l'entorn d'uns 400 milions. Hem de tenir present que també moltes possibilitats d'ingressos propis pel govern de Catalunya que havíem treballat no tindrem la possibilitat d'aplicar-los. Aquest impost sobre els dipòsits bancaris, que havia de ser la primera via d'obtenir aproximadament entre 600 i 900 milions d'ingressos propis, tampoc ho podrem aplicar. Per tant, és un escenari complicat en el que hi ha en joc, és evident, quin acaba sent el còmput de retallades que ens hi posa el govern espanyol per aquest sostre de dèficit, però que hem de tenir també present molts altres factors i elements en aquests pressupostos del govern de Catalunya. Si no hi ha pressupostos, no hi ha procés o no hi ha consulta, com deia Convergència ahir. Vostè què diu? Si no hi ha pressupostos, hi ha un govern de la Generalitat amb els pressupostos prorrogats. I això hauria de ser un escenari contemplable i sense que generés gaire nerviosisme. Per tant, o donen suport als pressupostos o el govern diu que no hi haurà govern i per tant no hi haurà consulta i per tant el procés acaba aquí. Des d'Esquerra Republicana tenim la necessitat d'explicar molt clarament qui decideix els pressupostos, que no és el govern, que no és el govern. Clar, és el govern espanyol. Per tant, nosaltres treballarem perquè si hem de donar suport a uns pressupostos que ha decidit Madrid, siguin els últims. I, per tant, el proper escenari pressupostari, el govern de Catalunya pugui decidir els seus pressupostos. Hem de tenir present que el nostre país genera suficients recursos com per sostenir totes les polítiques públiques que avui ha de retallar el govern de Catalunya. El nostre país genera només amb 3 impostos, per exemple l'IRPF, l'IVA i l'impost de societats, 32.000 milions d'euros. El govern de l'Estat, d'aquests 32.000 milions d'euros, ens en retorna 19.000 milions. Per tant, és una altra explicació que fa que Esquerra Republicana no puguem donar uns pressupostos que entenem que ensorren el país. Nosaltres el que treballarem és perquè aquests siguin els últims pressupostos que decideix Madrid i el que volem és que el nostre govern tingui capacitat per decidir uns pressupostos i això passa per posar a mans dels ciutadans de Catalunya el seu futur. Abans de les eleccions, abans del 25 de novembre, el mes d'octubre, vaig tenir l'oportunitat de participar en el congrés de l'Scottish National Party, el partit independentista escocès que està governant a Escòcia des de l'any 2007, i vaig escoltar el discurs d'obertura de l'Alex Salmond, el primer ministre escocès, explicant per què anaven cap a la independència. Feia una setmana que havien acabat de pactar que farien la consulta amb el govern del Regne Unit. I el senyor Alex Salmond, un dels principals arguments que utilitzava era el dèficit fiscal. Un dèficit fiscal de dècimes de percentatge, aproximadament d'uns 600 milions d'euros. Quan a mi em va trucar a intervenir, ens van deixar parlar i vaig explicar en quina situació es trobava el nostre país i vaig explicar que el dèficit fiscal a Catalunya són de 16.000 milions d'euros anual i que això equival a una mitjana d'un 8% o un 9% del PIB. No s'ho creien. Em van intervenir del públic assessors que treballaven a la conselleria, diguem-ho així, del govern escocès. I després em van venir a buscar i vam haver de buscar notícies, vam haver de buscar per internet informes sobre les balances fiscals perquè em deien que això no ho aguanta ni una economia. Per tant, jo penso que si expliquem en quina situació viu el nostre país, hi ha molta gent capacitada per entendre que això no pot continuar. De moment no tenim aliats a la vista. Doncs els tindrem. Jo em sembla que a nivell internacional han començat a sortir molts opinadors, molts experts i molta repercussió. Em refereixo a governs, que al final és el que busca Europa. D'acord, buscarem els governs allà on facin falta, farem tot el lobby internacional que convingui i, en definitiva, crec que hi haurà molta gent que entendrà que millor tenir una Catalunya forta i econòmicament sanejada dintre la Unió Europea que no pas tenint-la com la tenim en aquests moments. Millor tenir un govern d'un país i d'un
estat lliure que treballi per tenir el corredor mediterrani, que segur que acaba afavorint a totes les economies europees, que no pas tenir un govern espanyol que està entestat a defensar el corredor central, contra tota lògica econòmica possible. Jo crec que a l'hora d'explicar-nos de cara en fora, i ho hem provat durant aquests últims anys a Europa, la gent entén allò que és lògic. Ara més que mai, rigor, proximitat, pluralitat, compromís. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. De dilluns a divendres, de 6 del matí a 12 del migdia. Ara, més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara, més que mai, Catalunya Ràdio.